faràs d'advocada en Lluís? M'ho ha demanat, però encara no sé què faré. Ja. Ja què? Ara em vols treure informació per després anar en contra meva, no? Què penses, que sóc idiota? Tranquil·la, Carol, de veritat que no crec ni que agafi el cas. He vingut perquè em caus bé i perquè estic amoïnada per tu, només això. I per què estàs amoïnada per mi? És veritat que estàs enganxada a les pastilles. Molt bé, si vols que et parli com a advocada ho faré. En Lluís vol interposar una demanda per aconseguir la custòdia de la Sara, ho sabies? D'aquí 3 setmanes pot aconseguir una vista per establir les mesures provisionals. Si li donen la raó a ell, que és el més probable, t'aniràs sense la nena i només la veuràs les vacances de Nadal, Setmana Santa, mig estiu i algun pont. No sé si és això el que vols. Jo també em buscaré un advocat. No li serà tan fàcil quedar-se amb la Sara. No és que en Lluís hagi estat un pare exemplar. No, no és un pare exemplar, però ell no és un addicte. Pot aconseguir proves de la teva addicció o testimonis. I llavors sí que ho tindràs fotut. Faré el que sigui per quedar-me amb la Sara. No puc viure sense ella ni ella sense mi. És que sempre hem estat juntes. No puc entendre com és que ens poden separar ara. Hi ha una solució? Que no em puc quedar aquí, Sònia, que perdré la feina i no tindré dret a l'atur. Quedaria com que he renunciat a un lloc de treball. I si m'ho troben tots em diràs tu d'on aconsegueixo jo els diners per viure i per mantenir la Sara. No t'estic parlant d'això. Si te'n vols anar amb la Sara, deixa les pastilles, però ara, avui mateix. Així, abans de la vista, podràs portar analítiques que surtin netes i les proves que facin falta. Si demostres que has superat l'addicció, no hi haurà cap problema. Però per què em dones consells? Perquè de veritat que he vingut com a amiga i no com a advocada. Sí que és una merda viure sense la teva filla. L'Ariana ja és adolescent, però jo la trobo molt a faltar. I m'hauria mort si m'hagués quedat sense ella la primera vegada que em vaig separar de l'Ernest. És una bona merda, Per què tot ha de ser tan difícil? Ja. Jo no volia recaure en això de les pastilles, però... És que estic passant molts nervis amb això de la feina, saps? I estic sola i he d'arribar a tot, saps? Portar la casa, portar la Sara, estar a l'alça de la feina... Hòstia, no dono tant de sí. Sé que no és fàcil. Però les pastilles no t'ajuden, ho veus, oi? Al contrari. Les deixaré. Deixaré les putes pastilles.